de 4 habitatges amb el de ràpid amb l'aparcament. Llavors, Bon dia, moltes gràcies per venir. Estem contents avui de poder explicar aquest projecte d'habitatge cooperatiu que va fent el seu camí i que avui ens acompanya també aquest dibuix d'idea d'avantprojecte. La cessió dels terrenys ja està constituïda a favor de la cooperativa Sostre Cívic i per tant comencem a caminar. Per això teníem interès en explicar-vos i amb la companyia també dels membres de la cooperativa quins seran els propers passos i en quin punt ens trobem. De fet, constituït aquest dret de superfície, ara la següent fase i molt important serà la de constituir aquest nucli cooperativista que tindrà molt a dir, tindrà molt a decidir també en el projecte que esperem que comenci a caminar ben fort. Dir-vos que des de l'Ajuntament de Palamós un dels interessos importants és prioritzar el perfil de gent jove en aquesta cooperativa i que no només és un projecte d'habitatge a Palamós, que també, i molt important entre els altres projectes que anem impulsant, sinó que també és una aposta pel model, una aposta que amb la cooperativa Sostre Cívic és un model que en el nostre país, el nostre territori, les nostres comarques gironines està iniciant i està creixent i per tant, més enllà del projecte d'habitatge en un solar de protecció oficial, és una aposta també per al model en règim de cessió d'ús que té les seves especificitats. Entenc que és cooperativa. Això mateix, és a dir, és un terreny de propietat municipal que hem cedit a la cooperativa perquè pugui iniciar aquest projecte i concretament un projecte en aquest model, el règim de cessió d'ús, que segur que els companys de la cooperativa també us podran acabar de desenvolupar en què consisteix i quins són els passos propers. En tot cas, des de Sostre Cívic ens fa molta il·lusió aquest projecte perquè ens permet estar present en el territori més enllà de Barcelona i propers, que és on fins ara hem anat més actuant, i perquè ens sembla que és un repte important d'anar aportant diferents experiències. Quin és el model de Sostre Cívic en relació a altres sistemes? Doncs, primer, que és un model que és estable, és a dir, la gent que viu aquí té una perspectiva de 75 anys, que és el que dura el dret de superfície, per estar aquí. Què es busca? Aconseguir que hi hagi uns habitatges assequibles per a la gent. Però no només això, sinó també un model de transformació social o de facilitar transformació social a través d'incorporar espais comunitaris, compartits, no l'ascensor i el rebedor, sinó uns espais de qualitat, uns situats a coberta, uns altres situats entremig de plantes, on els usuaris acabaran de definir, primer, quants en volen i segon, quins usos s'hi faran. I això és un element diferenciador respecte d'altres sistemes de cooperativa mateix que es planteja. Llavors, el projecte aquest consta, són 34 habitatges, són uns 2.600 metres quadrats, una mica menys, i es planteja amb mòduls, que aquests habitatges puguin ser entre un dormitori, 2, 3 o 4, en funció de les necessitats i per tant de l'encaix que els diferents usuaris vagin fent aquí. Això dona flexibilitat, però dona també compromís. Per tant, està encaminat a gent jove, preferentment per lo que l'Ajuntament ens indica, però no és exclusiu, sinó que pot estar obert a altres col·lectius o altres tipus de família o d'edats. A nosaltres particularment ens sembla interessant també, perquè la societat és diversa i obrir-se o tenir una diversitat també en el propi edifici i en la convivència segur que genera alguns conflictes, però alhora és una oportunitat per gestionar-los correctament i per avançar entre tots. En concret, aquests habitatges requereixen, el sistema de Sostre Cívic comporta una aportació inicial de diners, i després una quota mensual que està ajustada a el que són els paràmetres d'HPO, per tant, són assequibles, i aquesta quota inicial, que pot ser un cert fre per a alguna gent, de fet, és retornable quan algú deixi d'estar aquí, el següent que ocupi el lloc aporta les quantitats i, per tant, no són uns diners a fons perdut, sinó que
són recuperables del tot. Per lo que els primers estudis econòmics que s'han fet, la inversió estaria sobre 4.300.000 en IVA inclòs, és important, i podrien sortir unes aportacions inicials de l'ordre de no superarien els 15.000, podrien estar potser 12, depèn de com s'acabi de fer ajustar, i les quotes mensuals depèn del tamany de l'habitatge, però podrien estar, no sé, entre 360 i per sota de 500, aproximadament. Que això dona una mica una idea de com es planteja. És a dir, que no... És indefinit aquests 75 anys, per tant, cobreix tota la vida de la gent, i les quotes mensuals o l'equivalent seria un lloguer similar. No, la propietat és de l'Ajuntament, del terreny, i quan amb aquest dret de superfície la cooperativa construeix l'edifici, passats els 75, tant el terreny com l'edifici retornen a l'Ajuntament, i per tant és l'Ajuntament que després continuarà gestionant-hi com cregui oportú. Sí. En principi tenim previst a la tardor que comenci a, diguéssim, fer aquesta convocatòria ja per constituir aquest nucli impulsor. Però ara comentàvem fa una estona que a més la cooperativa obre ja canals d'informació i de gent interessada, per tant ja seran actius des de ja mateix, en el que puguin començar a rebre aquesta informació sobre el model, sobre tot això que explica, sobre quin avantprojecte hi ha sobre la taula per anar gestionant aquests interessos i aquesta informació, i esperem de cara a la tardor ja començar a fer les primeres sessions per anar constituint aquest nucli impulsor que, com us explicaven, és clau per continuar desenvolupant, anar prenent les decisions sobre els espais comuns, sobre el projecte, com serà definitivament, perquè llavors pugui començar les obres i en marxa ja el projecte 100%. Bon dia, contents de poder presentar aquest projecte, que és una de les potes que com a equip de govern ens havíem plantejat en aquest mandat de poder tirar endavant. Tenim aquí aquest projecte d'habitatge cooperatiu en cessió d'ús, que en aquesta parcel·la ara es tira endavant aquesta promoció amb 34 habitatges, però en cas de ser un èxit, com es preveu que sigui, tenim l'oportunitat de fer una segona promoció aquí mateix amb entre 16 i 18 habitatges més. Per tant, no esgotem encara la possibilitat d'ampliar aquesta borsa d'habitatge cooperatiu, sinó que deixem una reserva perquè en cas de que s'esgoti poder començar ja una segona promoció. Treballant també una altra pota, com hem fet en aquests darrers mesos, com és disposar d'habitatges d'emergència. Fins ara en el nostre municipi no hi havia habitatges d'emergència per atendre precisament aquestes emergències habitacionals que ens trobàvem en el municipi, i en aquest darrer any hem aconseguit 3 immobles, 2 de compra en propietat i un en conveni amb l'Agència Catalana de l'Habitatge, que també ens l'ha cedit. I seguir treballant amb el tema de la recerca activa de la busca d'habitatges que puguin entrar dintre la borsa de lloguer accessible, perquè totes aquelles persones que vulguin establir-se aquí a Palamós, que vulguin fer la seva vida, vulguin treballar, viure, gaudir del municipi, hi puguin fer, siguin quines siguin les seves condicions. Per tant, ampliar el ventall d'habitatge que hi ha aquí al municipi i seguir treballant, explorant en noves opcions que puguin sortir de cares a futur. Sí, aquest mateix solar permet la construcció de 2 edificis, un de 34 habitatges, que és el que ara comencem i tirem endavant, però en cas de que realment s'esgotés i veiéssim la possibilitat i la demanda de que hi hagués un segon nucli impulsor cooperatiu, ja hi ha una reserva per fer un segon edifici d'entre 16 i 18 habitatges més.